Vale, aquí les tenim, les més classiquetes, la clàssica del tot, llisa, en blau marí, les altres també, un model molt bo. Aquest altre també, l'acolxat, sempre es ven molt bé. A partir d'aquí ja fem doncs, una mica el de sempre, la bicicleta aquesta és força maca, estampats i frases que van molt bé. Una altra més clàssica, més tranquil·la, no és que sigui clàssica, és més tranquil·la, vull dir que no és... La moto, això són tuits. L'altra moto, això és suapel, és molt suau aquesta, saps? Aquesta és molt suau. Aquí també. Persigue tus sueños si vuelve a la cama, molt bé. Vale, 5 minutos más, por favor. Està força bé, la que hem vist abans, molt xula. Ready. Vale. El mostruïto també es poden fer altres colors, aquí la presenten en gris, però per suposat doncs, n'hi ha blau marí, n'hi ha negre. Vale. Game over. Aquí molt maca, aquestes són de plantilles terribles. Això dels quadros aquests, a mi m'agraden. Els quadros tenen alguna especial que han d'agradar perquè si no malament. A mi aquest m'agrada. En gris. Aquesta també és bona. Justament a l'hora de darrere. La que he dit abans, veieu, la tindrem en blau marí, gris, el bordeus, aquell verd, marrón. Aquesta també és maca. La clàssica aquesta també, aquesta sí que és més, és de suapel. No, perdó, és de Bamara. Aquesta també és original, juvenil. Aquí hem vist un altre game over. I aquesta també. Passem també, aquí fem aquesta de Comicocos, m'encanta. Lo voy a petar, m'encanta. Friend Forever, m'encanta. Esta de noche todos los gatos son pardos, molt bé. Veo, si tú me dices bien lo dejo todo, yo también. Este papá y este papá i tal. Això són plantilles extraïbles. És un bon sortit. Anem a veure els pisos de goma. Vale, aquí està pujat aquest de l'altre, aquest clàssic de sempre. I a sobre tenim els models també, el clàssic, la tapada, amb una xina d'una manera o una altra, del gènere aquest que és el Sevilla. Sempre diem això, Sevilla és un clàssic de sempre. Aquí tenim la bota, la tornem també que es vegi de darrere. Una senzilla. Vale, la de sempre també. Bueno, aquí ja va a gustos, tot això. També fan aquí algunes frases més divertides amb sola de goma. D'aquesta que n'hi ha blau també és el suapel, de la classe que sí que és clàssica per tenir alguna lliça de sempre. Tot això és Cabrera que tindrem aquest any. Ok, vinga. Moltes gràcies.